amb baves de granota i uns quants polls, amb una ceba i plomes de mussol. Fent xup-xup, fent xop-xop, faig un caldo... La bruixa avorrida. He convidat la trepa d'amigots, que són la imatge viva d'un malson. Entre crits i cançons, si em farem a París. Cabell? Talla el serrell. Estira ben fort, talla i retalla. Adéu-siau, rissos, sí. Ai, em fas mal. Qui vol presumir? Ha de patir. I tens els cabells més ressecs que un desert. Ja ho sé. Em faria falta un condicionador de cabells miraculós. Prova de barrejar llàgrimes de cocodril amb escopinada d'elefant rosa. A mi em va de primera. La propera vegada em tenyiré els cabells de groc amb uns quants blencs verd llori. I tant lloro! Vols una revista? Vols una revista? Què? Ho sento, noia, però amb el cap dins de l'assecador no sento res. Que si vols una revista! Que si tinc una bona vista, és clar que no, quina pregunta. Ai, gràcies per la revista. Saps què? T'hauries de pintar les ungles de color caqui. Caqui, vols dir? Ja em faran joc amb el vestit de color guano? Què? Escolteu, és la gran oportunitat de la meva vida. La setmana que ve se celebrarà un gran concurs de moda a París. Que t'hi vols presentar? De debò? Oh, i tant que sí, jo era la primera a la classe de costura. Ai, que bé, com ens divertirem! El Palau de les Núvies. Quina energia que gastes avui! Ah, bon dia, bruixa avorrida. En què la puc servir? Necessito 4 metres de mussolina de color albercoc. És per un disseny que presentaré al gran concurs de moda de París. Entesos. Aleshores, el que convé és aquesta peça. Més perfecta, me la quedo. Paris-etem. Què us en sembla, noies? És un disseny sensacional, no trobeu? Ui, sí, és molt elegant. I molt pràctic, a més. Oi? Ai, estic tan emocionada! Quan les bruixes ens posem a treballar... Oh, com desafia! No hi ha ni discussió, tararit, tararó. Tot és germanó i molta diversió. Tararí, tararó! Què hi dieu? Ha quedat bé, oi? No et va un pèl balder del davant? I les mànigues són desiguals? Que ho has fet expressament? Esclar que sí, és un disseny d'alta costura. Oh. Oi? Mira que si caus de lloros a la passarel·la! No li facis cas a aquesta antipàtica, estàs divina! D'això, i has pensat en qui et farà de model? Jo potser? Tenint en compte que m'ha quedat tan i tan preciós, jo mateixa faré de model. Ben pensat, amiga meva! Genial! Oi que sí? Val més que m'hi afanyi o arribaré tard al concurs. Amb tantes presses no he tingut temps de fer la revisió a l'escombra. En fi, no passarà res. Propera parada, París! Ai! Mira, mussol! Això és la Torre Eiffel! Ja som a París! Hem arribat a temps pel concurs! Tot va cronometrat! Ai! Tenia feina! Però, noi, hi haurem d'anar caminant. Corre, mussol! El concurs se celebra en aquest edifici. Ja hi som! Val més que em canviï aquí mateix. És molt tard. Omple't el pap, patripatrap. Sí, ja està. Què me'n dius, oi, que estic preciosa? Som-hi, noi! Quin horror! I ara, senyores i senyors, amb fobiàs que la dona els presenta la seva darrera creació. Un elegantíssim kimono de seda d'inspiració oriental amb barreta joc. I tot seguit, Momo, la mòmia. La Momo d'unes venes de cotó teixides a mà sense cap accessori. I ara donem la benvinguda a l'última concursant, la bruixa avorrida. D'això, que no hi és, la bruixa avorrida? Ja és aquí, posada la seva creació. Senyores i senyors, mirin quin disseny més original té l'inconfusible segell de la bruixa avorrida! Se l'esperava, aquest triomf tan gran? Per ser sincera, sabia que tenia possibilitats de guanyar, però li ben prometo que no m'esperava un èxit tan espaterrant.
Bravo, Montse! Respira! El tip-tipa de l'escombra no para d'espatllar-se. És humiliant que una top model hagi de fer avió stop per poder tornar a casa. La decisió ha estat unànime i m'han donat el primer premi, però no ha estat pel vestit. Què? No ha estat pel vestit? No. Per les calcetes a pis. Per les calcetes de pis. Per les calcetes. Ostres, això és massa. Ha, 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 ha